I no poden deixar passar una oportunitat com aquesta per saber de primera mà què és el que fan els millors. Aquí els millors mordiven i mordemostren que apostar per un plurilingüisme, com és el cas que se fa a Suïssa, un plurilingüisme natural demostra una major productivitat, una major cohesió social i sobretot una competitivitat de cara al futur. Apostar per idiomes és una cosa bàsica, és el que està passant a tot el món. Com no podem fer nosaltres aquesta aposta directa perquè els nostres nens en quatre o cinc anys comencin a xerrar tres o quatre idiomes? És un llutge que no ens podem permetre. És una oportunitat que jo no vull deixar passar per alt li vull donar als papàs de Balears el millor que els hi pugui donar des de l'escola pública com s'està donant aquí a Suïssa. Per tant, apostar per educació és apostar per productivitat, és apostar per un valor afegit, amb una societat altament competitiva, amb una societat com la nostra que viu de cara al futur, que necessita tenir cada vegada més persones més preparades i que els futurs professionals puguin sortir de fora de les nostres fronteres per voluntat, no per necessitat. Per tant, ho repetir, venir aquí és una gran inversió, és un fet que no ens poden permetre passar per alt. Vull conèixer què és el que estan fent els millors i el vull aplicar a les nostres illes en matèria educativa.